Són 3:15 de 10 i es veu molta gent que s'ha apropat al recinte. S'estan muntant els escenaris, tenim els gegants, molta gent de l'organització, gent del públic que ja està esperant, per allà venen més gegants. Jovents sentats esperant el moment. Que bé que no es veu l'espanyola, quasi. No es veu, Allà falta la nostra, certament. Pensa que no se'n pot col·locar cap. Sí, ens han dit que no. Nosaltres som bons ciutadans. La veu digital, l'extra, molt bé, gegants, periodistes, molt bé.